Les 8, bon vespre i benvinguts al Comarca Informatiu de Televisió del Ripollès. És el moment de la informació de proximitat. L'Ajuntament de Ripoll admet que dilata els procediments d'empadronament, però sense saltar-se la llei. És dijous 18 de gener del 2024. Titulars. La síndica reobre una investigació sobre els empadronaments arran del cas de Ripoll. El consistori admet que dilata el procediment, però dins el termini legal. Junts per Ripoll demana a l'equip de govern que els tècnics municipals de les dues grans àrees assisteixin als plens. Consideren que moltes qüestions es queden sense resoldre i volen el suport de la resta de l'oposició. Sodeca s'expandeix a Noruega, un pas significatiu en el creixement i desenvolupament del grup i que forma part de l'estratègia per ser presents a més països i oferir solucions a mida per la zona. L'atleta Clàudia Trems es fixa com a objectiu la Transgran Canària. La duguesa està protagonitzant un bon inici d'any en esquí de muntanya i aquest cap de setmana disputa una prova de la Copa del Món. De Greuges de Catalunya investigarà si hi ha irregularitats en l'empadronament a municipis com Ripoll. Aquest organisme públic català ha reobert un estudi que tenia sobre la taula sobre possibles traves que tenen els immigrants per accedir a l'empadronament i a partir d'aquí a serveis bàsics. Des del govern municipal asseguren que no s'està cometent cap irregularitat. Quan una persona demana empadronar-se a un municipi, la legislació actual marca un termini de 3 mesos perquè l'Ajuntament resolgui la petició. Tal com va dir un informe de secretaria al ple municipal, a Ripoll s'empadrona a tothom en els terminis establerts. Estar empadronat és el que permet accedir a serveis públics com l'escola o el metge. Algunes persones migrades denuncien que tenen traves per fer-ho a Ripoll i la síndica de Greuges de Catalunya ha reobert una investigació sobre l'empadronament als consistoris de tot el país i no només en el cas concret de la capital ripollesa. Des de Ripoll, l'alcaldessa assegura que el procediment que fan s'ajusta a la llei, tot i admetre que han allargat el seu marge de maniobra. Bé, l'Ajuntament de Ripoll es cenyeix a la llei vigent, el que passa és que sí que la llei et permet un marge de maniobra, que és el que el nostre equip de govern aprofita per ser més escrupolosos a l'hora d'empadronar i, per tant, garantir els drets, interessos i seguretat dels ciutadans de Ripoll. El consistori admet que la policia local fa comprovacions quan hi poden haver sospites de sobreocupacions en alguns immobles. Tots, absolutament tots els casos s'analitzen. En aquells casos en què se sospita de sobreocupació s'envia a la policia local. La policia local comprova si totes aquelles persones realment resideixen en aquell edifici. Si no hi resideixen, doncs es denega l'empadronament de qui ho ha sol·licitat perquè no es correspon amb la realitat i per tant ens permet la llei denegar aquest empadronament. I si sí que hi resideixen, doncs passats els dies de comprovacions, doncs es resol positivament l'empadronament. L'alcaldessa assegura que no els genera cap inquietud que amb aquest procediment actual els interessats en viure a Ripoll marxin a un altre lloc. Cap ni una, perquè nosaltres volem restringir, com hem dit moltes vegades, aquest efecte crida immigratori. Per tant, si prefereixen anar-se'n a d'altres viles que els ofereixen facilitats, doncs per nosaltres cap problema, menys problemes que tindrà la nostra vila. Des del govern català s'ha animat els possibles ciutadans afectats a prendre mesures legals, ja que consideren que podrien ser víctima de discriminació. Encara en clau de política ripollesa, la cap de l'oposició, la portaveu de Junts per Ripoll, Manoli Vega, ha demanat a la resta de grups de l'oposició suport per tirar endavant una proposta. Es tracta de la sol·licitud perquè 2 tècnics de l'Ajuntament siguin presents als plens municipals per resoldre les qüestions dels representants, ja que en moltes ocasions afirmen no tenir resposta per part de l'equip de govern. Junts per Ripoll critica la manca de coneixement de l'equip de govern quan es demana informació sobre temes concrets a les sessions plenàries. El grup insta que davant la negativa dels regidors d'Aliança a l'hora de respondre sobre alguna qüestió els tècnics de les 2 grans àrees de l'Ajuntament siguin presents als plens per contestar les peticions de l'oposició. En aquests últims plens i des del mes de juny
veiem doncs, que amb totes les qüestions que planteja qualsevol regidor de l'oposició, qualsevol pregunta que es fa, doncs, moltes vegades doncs, no hi ha resposta. No? Llavors, el que demanem és que vinguin aquestes persones que assisteixin al ple i que se'ns pugui respondre doncs, totes aquelles qüestions que plantegem des de tots els regidors de l'oposició, no només els de Junts. Des de Junts apunten que, a banda que en moltes ocasions no obtenen resposta per part de l'equip de govern, els membres d'aquests s'atenen a la responsabilitat dels tècnics en segons quins temes. Veiem també doncs, com ple rere ple la paraula tècnic va sortint. Per tant, possiblement doncs, hi ha la manera de que tant els regidors de l'oposició amb tot el dret com la mateixa ciutadania que segueix el ple pugui tenir la informació directament el dia del ple. La portaveu de Junts lamenta que a vegades les respostes no són clares i els regidors d'Aliança no disposen de tota la informació per contestar. Ens hem trobat que demanem per qüestions, no demanem poder un decret que s'ha signat, que ha signat un regidor i que en teoria abans de signar doncs, te l'has hagut de mirar, doncs que no sap què li estem demanant, no? Per tots aquests inconvenients, Junts per Ripoll demana el suport de la resta de grups a l'oposició i exposarà la proposta a la pròxima Junta Municipal de Portaveus. Tormenta, però estem en sequera. La primera fase de l'emergència per sequera podia entrar en funcionament a principis del mes que ve, a principis de febrer, i fins llavors els sectors afectats per les regulacions que es posaran en marxa comencen a avisar els usuaris sobre el consum d'aigua. És el cas de centres esportius com el Health Gym, on ja hi ha un cartell als vestuaris demanant reduir el temps a les dutxes. L'emergència per sequera encara no s'ha decretat, però podria entrar en vigor durant les pròximes setmanes. Prèviament, el Consell de Govern ha estat elaborant les pautes a seguir per prevenir els efectes de la sequera, entre les quals restriccions que afecten sectors concrets, com la ramaderia o les instal·lacions esportives. Inicialment, aquestes mesures eren més restrictives, però s'ha arribat a un acord per minimitzar-les, almenys durant la primera fase de l'emergència. Una de les propostes és la possible prohibició de l'ús de les dutxes als centres esportius, una mesura que no acaba d'agradar la majoria d'usuaris. Sí que és cert que hi ha gent que, clar, aquí hi ha molts usuaris, i sí que és cert que a dia d'avui doncs, ja hi ha hagut algú que ha sentit coses i ja han dit que, bueno, que era una mica... Bueno, de mal fer, perquè clar, aquí la gent ve, entrena i no es pot dutxar i clar, si hem d'anar a treballar, etc., doncs és una mica de mal fer. Evidentment, oficialment no han arribat restriccions a nosaltres, però sí que és cert que hem vist tot això de com està la situació, hem intentat ficar un cartell a les instal·lacions, als vestidors, etc., perquè bueno, la gent sigui una mica conscient amb el tema de l'aigua, bueno, ja una mica perquè sigui una cosa coherent. Els responsables entenen la situació i afirmen que acataran les regulacions quan aquestes entrin en funcionament. Si toca, toca, com va arribar el tema del Covid. Fins que es decreti l'emergència per sequera, els usuaris continuen fent ús de les dutxes als centres esportius, això sí, tenint cura de la despesa d'aigua que generen. Canviant de tema, cada setmana de mitjana es posen 10 multes per portar l'ITV caducada a la comarca. 10 multes de mitjana per setmana aquí a la comarca. Només l'any passat els Mossos van posar, en total, durant tot l'any, mig miler de sancions als ripollès per aquesta qüestió. La mobilitat a la comarca és un dels motius principals d'aquest elevat nombre de multes que s'acaben posant. En tot el 2023, al Ripollès es van sancionar 498 vehicles perquè circulaven amb la inspecció tècnica de vehicles, la ITV, caducada. A tota la demarcació, el descens és de gairebé un 18% respecte a l'any anterior, però són xifres encara elevades. De fet, fent la mitjana, parlem de més d'una al dia. La policia recorda que portar-la caducada és una sanció administrativa, mentre que falsificar-la és un delicte penal. Circular correctament amb l'enganxina doncs, caducada doncs, pel temps temporal que sigui de mesos, doncs això seria una denúncia administrativa que serien 200 euros. Però si hi ha qualsevol manipulació de l'enganxina o falsificació de l'enganxina,
doncs això ja seria un delicte del Codi Penal, que seria per falsificació. Les xifres del Ripollès estan per sota de la majoria de comarques gironines. Són la meitat de les que es posen a la Garrotxa o quatre vegades menys que l'Alt Empordà. La policia troba una raó amb què són comarques amb molta mobilitat turística. A més, al ser unes comarques doncs, més receptores de turisme, doncs, tant de muntanya com de costa, això també ens ho comporta una certa mobilitat, un increment de mobilitat. Podria ser doncs, un d'aquests dels factors, no? Que en aquests punts més característics de recepció de turisme, doncs, esclar, tenim molt més afluència de vehicles, no? Els Mossos també hi sumen el fet que la pandèmia va col·lapsar les estacions d'ITV en la seva reobertura. Acabem amb un darrer apunt, perquè l'Audiència de Girona ha absolt l'acusat que s'enfrontava a 9 anys de presó per abusar sexualment, maltractar i insultar una menor a Molló entre el novembre del 2018 i el març del 2019. Durant aquest temps, el processat i la mare de la menor van viure plegats i van tenir una altra filla. La sentència de la secció tercera de l'Audiència de Girona conclou que l'absència total de proves descarta una sentència condemnatòria perquè no s'ha pogut acreditar que el processat entrés en diverses ocasions a l'habitació on dormia la nena, que en aquell moment tenia entre 8 i 9 anys, es tombés al seu costat i li fes tocaments. El tribunal també recull que entre la mare i el processat hi ha un conflicte exacerbat, però que no hi ha cap aval objectiu que sostingui les acusacions. Ara fem una pausa i tornem amb més qüestions del Ripollès. Anirem, entre d'altres llocs, a Planoles. Fins ara. Segona part del Comarca Informatiu. Gràcies per seguir amb nosaltres. L'empresa ripollesa Sodeca s'expandeix a Noruega. La companyia ha anunciat la incorporació de Sodeca Norge al grup amb unes instal·lacions operatives des de l'1 de gener d'aquest any i que suposen un pas més en el projecte d'expansió internacional, com els diem en aquest cas a Noruega. Ara mateix, en aquest país, Sodeca hi té un equip comercial i tècnic. Fins ara, Sodeca disposava de distribuïdors de confiança al país escandinau, però segons informa la companyia, ha decidit tenir un equip propi atenent el gran volum de sol·licituds de projectes a la regió. També detallen que a causa de la situació climàtica del país nòrdic, els equips necessiten un control i una supervisió més exhaustius. Ara mateix, Sodeca té presència a 5 continents i disposa de 13 filials de comercialització i 7 centres de producció. Un inici d'any que comença amb el desplegament de l'estratègia internacional. Pel que fa a aquest any i les possibles inversions, des de la companyia asseguren que continuaran apostant pel creixement estratègic i l'expansió. L'anunci arriba després de tancar la celebració dels 40 anys de Sodeca, que es va acabar amb una conferència de Xavier Sala i Martín a l'església de Sant Pere. També en l'àmbit local van anunciar fa mig any la segona fase del magatzem logístic de Ripoll, amb 5.000 metres quadrats i una alçada de 15 metres que permetrà emmagatzemar fins a 10.000 palets. Planoles, les Casetes i el Puig ja compten amb enllumenat LED als seus carrers. Les obres que van començar el 2020 a Planers han comportat la substitució de totes les llumeneres i quadres elèctrics, així com també la pintada de la majoria de les faroles. Amb aquestes millores es posa a punt final el projecte d'estalvi elèctric que tenia tirat endavant el consistori per l'enllumenat públic. L'Ajuntament de Planoles ha començat l'any posant punt final als treballs de canviar tot l'enllumenat del municipi, les Casetes i el Puig a LED. Les obres han consistit en la substitució de totes les llumeneres i els quadres elèctrics. També s'han pintat la gran majoria de faroles. Hem canviat totes les llumeneres i hem pintat les faroles, és a dir, també a nivell estètic també era important fer-ho. I després també els quadres elèctrics, doncs també hem fet una actuació
i per tant estem contents de que el cap de ha durat potser massa, però bueno, és igual, ja està. Ja està fet i per tant l'estalvi del consum està clar que ja l'estem notant. Les millores han suposat una inversió de 201.900 euros amb una subvenció de la Diputació de Girona de 30.000 euros. La resta s'amortitzarà en 5 anys amb l'estalvi del consum elèctric del municipi. I llavors ara, el 2023, doncs, vam ser un dels municipis que es va acollir en aquest programa de la Diputació de Girona, de canvi a LEDs, i vam començar, em sembla, al febrer, i doncs hem acabat ara al gener, i la veritat és que, bé, molt contents de l'enllumenat, estalvi energètic, bueno, bé, menys costos i bé, la veritat és que ha anat tot prou bé, ha sigut lent, però bé, ja està. Unes obres que s'han allargat en el temps i és que Planès va renovar tot l'enllumenat l'any 2020. Amb aquesta entrada al nou any, Planoles i els seus veïnats també se sumen a les millores del consum amb la instal·lació de LED, el que posa punt final al projecte del consistori. L'Ultratrail del Montblanc és el gran repte de Clàudia Trems per aquest 2024, una cursa que l'any passat no va poder acabar per culpa d'una lesió. Abans, però, té per endavant mesos d'entrenament amb altres reptes, com algunes proves d'esquí de muntanya o la Transgran Canària, que serà el pròxim 2 de febrer. Nou any i nous objectius per a Clàudia Trems. L'ugassenca ha començat amb bon peu la temporada d'esquí de muntanya, amb bones actuacions tant a la Copa d'Espanya com al Campionat Europeu. Aquest cap de setmana és el torn de la primera prova de la Copa del Món, que es disputa a Andorra. Ara bé, l'atleta del Ripollès ja té el cap posat a la primera gran cursa de la temporada, la Transgran Canària. Cada any que hi he anat he fet del top 10, els tres últims anys he fet cada any podi, no l'he guanyat mai, així que, bueno, jo què sé, s'ha d'anar a intentar. Sí que és cert que poder aquest any no arribo tan bé físicament corrent, perquè bueno, després vaig haver d'abandonar el TMB, he estat quasi bé 3 mesos sense córrer i això m'està passant factura, perquè amb l'esquí ho veig, com m'ha passat factura. Així que bueno, intentarem arribar al màxim de bé que puguem, de vegades menys és més. A partir d'aquí, Trem centrarà tots els seus esforços en la gran cursa de la temporada, l'Ultratrail del Montblanc. L'any passat, una inoportuna lesió no li va permetre acabar-la i enguany vol arribar preparada per lluitar per les posicions capdavanteres. Els punts vermells de la temporada, aquest any me n'he ficat pocs. Volem arribar molt bé a UTMB, l'any passat em vaig quedar amb l'espina clavada. Aquest any ja tinc la plaça, ja he pagat el meu dorsal, així que tinc el dorsal assegurat. Així que anirem a entrenar bé per UTMB, farem Gran Canària, farem trails en Andorra i UTMB. No faré res més, sí que faré alguna cursa de 80 quilòmetres, molt ràpida, que segurament serà camí de cavalls a Menorca al maig, però a part d'això, a la que acabem a Andorra, que em sembla que és el 15 de juny, ens dedicarem a entrenar bé. Un 2024 ambiciós per a la corredora ugassenca, en el qual vol assolir amb èxit els reptes que s'ha marcat. De moment, sobre els esquís ha començat d'allò més bé i el pròxim 23 de febrer té la primera gran ultratrail a les Illes Canàries. Podran veure l'entrevista completa amb Clàudia Trems al Només Esport demà divendres, a 2:15 de la tarda i a 2:15 del vespre. Els judoques del Club Judo Ripoll es desplacen aquest dissabte al Vendrell per disputar la Copa d'Espanya. Fa una setmana, Ingrid Solà i Gerai García Muñoz ja van disputar la Supercopa, medalla de plata per al segon. Bons resultats per un club que no para de créixer i que vol que els seus alumnes entenguin el significat d'aquest esport. El Club Judo Ripoll continua creixent i formant nous talents en aquest esport. L'entitat va acabar l'any participant a la Copa d'Espanya Infantil Cadet de Barbastre i ha començat el 2024 amb la Supercopa d'Espanya Infantil a Tortosa, on hi han participat Ingrid Solà, en categoria infantil menys 63, i Gerai García Muñoz, en categoria infantil menys 38, qui va assolir una meritòria segona posició. Vaig guanyar 2 combats, un el vaig perdre, i bueno, podria haver quedat primer,
però clar, necessito esforçar-me més i doncs cada entreno d'aquí anar millorant cada cop més. Des del club estan molt satisfets amb l'esforç dels alumnes, que tenen ganes d'aprendre i créixer com a judoques. Després de la Supercopa d'Espanya, ara és el torn de la Copa d'Espanya al Vendrell. Els que volen competir els hi agraden molt. Estan desitjant que surti una competició per anar-hi. Nosaltres no obliguem a ningú. El judó és molt més que una competició. No. I llavors els que van a competir van, disfruten, estan demanant a veure com anem i tot. Aquest any ens hem desplaçat a Barbastro, ara a Tortosa, ara tenim d'anar al Vendrell i no, molt contents. El judó és un esport que requereix de diverses qualitats, però sobretot ganes de millorar i aprendre. És vital escoltar els professors i àrbitres que tenen experiència i poden donar bons consells. Ara bé, per sobre de tot, hi ha una paraula que t'has de gravar en foc si vols ser judoka. Constància. Tens de ser constant, molts de sacrificis. No ser un bon competidor no indica ser un bon judoka. Un bon judoka és simplement un esportista que agafa la filosofia del judo, la porta en pràctica, és constant, ve cada dia, entrena, té una disciplina i és això, és constància sobretot. Els judoques del Club Judo Ripoll es desplacen al Vendrell aquest dissabte amb la intenció de millorar els resultats, però sobretot d'aconseguir que els alumnes ripollesos s'impregnin de la filosofia que transmet aquest esport. Amb aquesta informació del judo acabem el repàs a les notícies del dia. Ara arriba el temps i amb en Luismi després el Sota Zero amb la Judit Curós per acabar d'estar ben informats. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Sí. Què penses si un familiar o conegut sense motiu no et saluda pel carrer? O s'entrebanca sovint? O té dificultats per llegir, escriure o per veure la tele? Tot això li pot passar a una persona que pateix baixa visió. Aquesta pot ser causada per malalties oculars com, per exemple, el glaucoma, degeneració macular associada a l'edat, retinopatia diabètica o d'altres. A Garriga Òptics realitzem un examen complet i així poder començar la rehabilitació visual amb ajudes òptiques i no òptiques. D'aquesta manera podem ajudar la persona a continuar amb les seves tasques diàries i a recuperar la seva confiança i independència. Demaneu hora a Garriga Òptics, des de 1888, al vostre servei. El temps ha de canviar d'una forma francament radical en vista al divendres. Un canvi de temps de 180 graus. Hola, què tal? No teniu malament la vostra televisió, no la poseu bé perquè és cosa nostra i bàsicament és aquest temps tan i tan regirat que tindrem demà. Si de cas, posem bé el nostre plató perquè si no acabarem marejant el personal i no us enterareu llavors de la previsió que tenim per demà, que porta molta teca. De fet, avui ja s'han començat a veure els primers vestigis de canvi de situació i eren aquests núvols que ha pogut copsar aquest matí des de Barcelona capital a Antoni, des del barri de Sant Andreu. Es poden veure aquestes ondulacions dels núvols i és el que es diu una inestabilitat de Kelvin Helmuth. Molt sovint ens està dient que l'aire està turbulent, per tant, que es poden començar a formar grans núvols. Grans núvols com els que tindrem el divendres. Remarquem, ha de canviar la situació d'una forma molt evident. Ja al matí començarà a plovisquejar cap a aquesta matinada, de fet, a les comarques del Camp de Tarragona, l'àrea de Barcelona, i demà cap allà a les 9, 10, 11 del matí aquesta pluja s'acabarà escampant per tot Catalunya. La pluja serà més aviat minsa, molt poca quantitat, a les comarques de l'Empordà. Al Pirineu, per damunt de 1.400 metres, hi anirà nevant, però s'ha de dir que al Pirineu caurà poca neu, no s'espera una gran nevada. I en canvi sí que la pluja s'anirà escampant d'una forma molt més pausada i molt més persistent a les comarques de Tarragona i de Lleida, una bona regada, la que tindrem, per exemple, al Pla de Lleida i a la Vall de l'Ebre. Mireu les temperatures, al matí començaran a baixar, i de fet, aquests valors que veieu, de 14 graus a Barcelona, 11 a Girona, 14 a Tarragona o 8 graus a Lleida, seran les temperatures que hi haurà al matí. Les màximes es donaran a primera hora. I és que demà a la tarda anirà refrescant, i de fet, demà a la tarda, aquestes temperatures que veieu seran les que hi haurà cap allà a les 7-8 de la tarda. Per tant, a mesura que passi el divendres, anirà fent més fred i això també farà
que hi hagi més neu. Al Pirineu baixarà la cota als 1.000 metres. Remarquem, no una gran nevada. A Girona i al Montseny, nevada fins als 700 metres. I a les muntanyes de Tarragona, sobretot als Ports, nevada a 400 o 500 metres. Demà, a últimes hores del dia, la pluja continuarà caient i el que dèiem, ambient fred i amb mala mar. I al cap de setmana, doncs, tot això s'acaba. Tot i això, podem dir que farà dos dies de força fresca, especialment el dissabte, tot i el sol, i només hi haurà alguns núvols baixos matinals o boires. Haurem d'estar pendents del temps. Que vagi bé. Pensa si un familiar o conegut sense motiu no et saluda pel carrer, o s'entrebanca sovint, o té dificultats per llegir, escriure o per veure la tele. Tot això li pot passar a una persona que pateix baixa visió. Aquesta pot ser causada per malalties oculars com, per exemple, el glaucoma, degeneració macular associada a l'edat, retinopatia diabètica o d'altres. A Garriga Òptics realitzem un examen complet i així poder començar la rehabilitació visual amb ajudes òptiques i no òptiques. D'aquesta manera podem ajudar la persona a continuar amb les seves tasques diàries i a recuperar la seva confiança i independència. Demaneu hora a Garriga Òptics. Des de 1888, al vostre servei. Benvinguts i benvingudes una setmana més al Sota Zero, el programa que us apropa tota l'actualitat de la temporada de neu. La majoria d'estacions del territori mantenen els gruixos que els va portar la llevantada de la setmana passada. Comencem fent el repàs de les pistes al Pirineu Occidental. Baqueira-Baret continua sent l'estació que compta amb més pistes obertes. De fet, és el port nacional amb més domini esquiable. Les condicions es mantenen avui a Taüll, que ofereix un domini esquiable de 17 km i 13 pistes obertes. La neu és del tipus pols dura i el risc de llaus és mínim per aquest cap de setmana. Es pot continuar amb tots els remuntadors en funcionament. L'estació del Pallars Sobirà manté les condicions de la setmana passada, amb més d'un 50% de les pistes obertes i 16 km esquiables. Port Ainé acumula gruixos de neu que es mouen entre els 20 i els 55 centímetres. L'estació compta amb l'accés a la cota 2000 obert. 6 dels 7 remuntadors estan en funcionament i s'espera neu del tipus dura. Les condicions es mantenen similars a les de la setmana passada a Port del Comte, tot i que la condició de la neu no serà tan bona i es preveu neu humida. En total, l'estació ofereix 3 pistes obertes. Repassem també les condicions al Pirineu Oriental. De fet, les condicions es mantenen a la Molina, tot i les altes temperatures d'aquests últims dies. L'estació acumula gruixos màxims de 35 centímetres. Les condicions són lleugerament millors a Masella, amb un domini esquiable de 37 km i 30 pistes obertes. Els gruixos també són majors i es mouen entre els 35 i els 55 centímetres. Les condicions poden ser variables a Vall de Núria. L'estació compta amb gruixos importants que es mouen entre els 40 i els 50 centímetres i neu del tipus pols. Tots els remuntadors estan en funcionament. Música.
Vallter continua amb la pista de l'estadi oberta. L'estació també està pendent de les condicions meteorològiques, però de moment continua amb 4 pistes obertes i 3 quilòmetres de domini esquiable. Les condicions meteorològiques d'aquesta setmana han obligat a les estacions d'esquí de fons a fer passes enrere. Tabascan ha anunciat que l'estació estarà tancada aquest divendres per les condicions meteorològiques, però confia en tornar a obrir les portes el dissabte amb més gruixos de neu. La neu que va caure la setmana passada a Sant Joan de l'Erm s'ha desfet amb les condicions d'aquesta setmana. La neu continua sent pràcticament inexistent a l'estació de Montferrer-Castellbò. La pluja d'aquesta setmana també ha afectat a Tuixén l'Avança, que fa passes enrere. Tot i això, l'estació compta amb els serveis oberts i amb una zona operativa per la zona d'esquí de fons. Virós Vallferrera compta amb el circuit de raquetes operatiu, però la neu continua sent molt dèbil a l'estació, que encara no ha estrenat la temporada d'esquí de fons. El port està pendent de les condicions meteorològiques. El circuit de raquetes també està operatiu a Lles de Cerdanya. En aquest cas, l'estació sí que compta amb una petita zona per la pràctica de l'esquí nòrdic amb una zona de debutants. Arantxa continua sense estrenar els circuits d'esquí nòrdic. La neu que va caure la setmana passada no va ser suficient per engegar la temporada i l'estació continua esperant millors condicions. Una situació similar és la que viu Guils Fontanera, on els gruixos són gairebé inexistents. L'estació compta amb els serveis turístics oberts, però amb els circuits d'esquí de fons tancats. I fins aquí la predicció d'aquest cap de setmana. S'esperen nevades importants al Pirineu Occidental aquest divendres, que podrien millorar considerablement les condicions de les estacions. La nevada podria arribar també a la Cerdanya, però Vall de Núria i Vall Ter podrien rebre les precipitacions ja en forma de pluja i això podria perjudicar les condicions de les estacions. Caldrà estar, per tant, molt atents de com evoluciona la borrasca al territori. Abans de marxar, us deixem imatges d'una de les nits més trepidants, la nit del Papu, que se celebra aquest dissabte a Vall de Núria, sempre que les condicions ho permetin. Enguany, la festa de l'esquí nocturn celebra 30 anys. La majoria d'estacions del territori també han preparat activitats amb motiu del Dia Mundial de la Neu, que se celebrarà aquest diumenge. Esperem que la jornada vingui carregada de neu i de fred. Thank you.